Jesús feia pregària en un lloc apartat i els seus deixebles eren amb ell. T'enalteixo, Pare, perquè has revelat als senzills tot això que has amagat als savis i entesos. El Pare ho ha posat tot a les meves mans. Ningú no coneix el Fill fora del Pare, i ningú no coneix el Pare fora del Fill i d'aquells a qui el Fill el vol revelar. Veniu a mi, tots els qui esteu cansats i afeixugats, i jo us faré reposar. Accepteu el meu jou i feu-vos deixebles meus, que sóc benèvol i humil de cor, i trobareu el repòs, perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera. Digueu-me, qui diu la gent que sóc jo? Uns diuen que ets Joan Baptista, d'altres que ha ressuscitat un dels antics profetes. I vosaltres? Qui dieu que sóc? Tu ets el Messies, el fill del Déu viu. Feliç de tu. Això no t'ho han revelat els homes, sinó el meu Pare del cel. I jo et dic que tu ets Pere, i sobre aquesta pedra edificaré la meva església. I ara vine, Pere, i també vosaltres, Jaume i Joan. Senyor, és bo que estiguem aquí dalt. Si vols, hi faré tres cabanes. Una per tu, una per Moisès i una altra per Elies. Aquest és el meu fill, el meu estimat, en qui m'he complegut. Escolteu-lo. Aixequeu-vos, no tingueu por. Ara pugem a Jerusalem, i el Fill de Déu serà entregat als grans sacerdots i als mestres de la llei. El condemnaran a mort i el posaran en mans dels pagans perquè l'escarneixin, l'assotin i el crucifiquin. Però el tercer dia ressuscitarà. Si algú vol venir amb mi, que es negui a ell mateix, que prengui la seva creu i que em segueixi. Qui vulgui salvar la seva vida, la perdrà, però el qui la perdi per mi, la trobarà.